De seguida parlem també, lògicament, d'aquesta signatura de la convocatòria de les eleccions generals, però deixeu-me que passi a saludar els nostres dos convidats ara, en Lluís Maria Corominas, vicepresident primer del Parlament, i en José María Espejo Saavedra Conesa, vicepresident segon del Parlament. Elegits també en aquesta sessió d'avui. És un goig poder-los saludar i que ens acompanyin aquesta nit, perquè són nous de trinca. I ja ens preguntàvem a la taula, bona nit. Bona nit. Gràcies per acompanyar-nos. Tinc aquí la seva fitxa. El senyor Corominas, ha sigut regidor i alcalde castellà del Vallès ja l'any 91, alcalde entre els 92 i 2004, diputat des de l'any 2003 per Convergència Democràtica de Catalunya, vaja, per Convergència i Unió. I el senyor Espejo Saavedra és advocat i diputat des del 2012. És a dir, que no són exactament nous, per bé que veiem que en aquest Parlament hi ha molta gent nova i que suposo que vostès han hagut d'anar assessorant els seus companys com per on s'havien de moure i per on s'entrava i per on s'havien de seure. No sé si tenen la impressió que serà una legislatura, abans dèiem a la taula, curta o molt curta. Jo espero que duri el suficient per fer el que venim a fer. Aquestes eleccions del 27 de setembre van ser excepcionals, com s'ha dit, i per tant el que ha de durar és el temps just per fer la feina que veníem a fer. José María. Jo espero que duri el que hagi de durar per solucionar els problemes que realment tenen els catalans, que són molts, i no són la independència, precisament. Com s'imaginen que serà, però, diem, abans que transcorri, serà una... Això, apel·lant a la seva experiència, serà una legislatura bronca, entre cometes, hi haurà polèmica, hi haurà tensió, o, per contra, tenen la impressió que els debats es poden portar de manera arreglada i dialogant. Els que estem a la mesa ens escollen perquè les coses es portin més o menys institucionalment. Per l'experiència dels darrers anys, excepte algun cas molt concret, malgrat els debats són intensos i la situació política és d'una gran intensitat també, sempre hi ha hagut molt respecte aquí al Parlament de Catalunya. Inclús ara que tenim alguns diputats que han vingut i senadors de Madrid cap aquí, ens diuen això és diferent. Cert és que... És diferent en el sentit que aquí és més dialogant en els debats... Sí, que tu pots defensar la independència tranquil·lament al costat d'una persona que no sigui independentista i no per això t'has de posar a cridar, perquè a més alguna vegada que això ha passat, que algú s'ha posat a cridar ha fet el ridícul, perquè els altres no tenien ganes de cridar. Bé, jo estic d'acord, és a dir, el debat parlamentari ha de ser intens, però no ha de ser barroent i ha de caure en desqualificacions que no estan totalment fora de lloc a un lloc institucional com és el Parlament, que representa a tota la ciutadania de Catalunya, pensin el que pensin, no? I allí hi ha gent que és independentista, com el senyor Corominas, o que no ho som, com jo, i doncs jo crec que el debat ha de ser intens, però respectant les regles del joc i la cortesia parlamentària. En aquest sentit, la presidenta Forcadell, en el seu discurs, ha fet un gest que no sé si és de magnanimitat, de dir, bé, a la mesa no hi és tothom, la CUP perquè no hi ha volgut ser, malgrat que es va intentar, i el Partit Popular no, perquè, en fi, ja no hi ha més cadires. Però fa aquesta proposta que es puguin incorporar a les reunions de treball amb veu, però sense vot. Sí, demà tenim la primera reunió de la mesa i, de fet, s'han parlat d'això i, evidentment, nosaltres almenys estem absolutament d'acord. És, d'alguna manera, una manera d'obrir-nos, també. Hi havia molt tancament en temes reglamentaris d'aquest tipus i jo crec que la societat el que ens demana és que, malgrat les majories han d'estar representades d'una determinada manera, que el fet que participin en els debats, també, en aquest òrgan, doncs no ha de trencar res, per entendre'ns, i, en canvi, permet un millor coneixement de la resta de grups parlamentaris del dia a dia del Parlament. Van demanar, van intentar, hi va haver un intent d'unir en un document socialistes, populars i també a Catalunya Sí que es Pot i a Ciutadans, en l'intent de demanar que la proporcionalitat s'estengui a tots els òrgans de govern de la Cambra. Això pot ser una solució, aquesta... Sí, de fet, la filosofia d'aquest document doncs portar això que va proposar la presidenta del Parlament aquest matí, que és doncs obrir les reunions de la mesa als grups parlamentaris que no hi tenen representació, diguem-ne, formal a la mesa. I nosaltres estem d'acord en que així es faci, perquè doncs en la filosofia d'aquest document que van signar amb aquests grups
doncs és el que proposàvem, que els òrgans parlamentaris representéssim proporcionalment tots els partits de la cambra. De tota manera, a vostè li satisfà el perfil de Carme Forcadell? Bé, el meu grup ja ha expressat que algunes manifestacions de la senyora Forcadell doncs no eren molt apropiades per una persona que havia d'ocupar una posició institucional com és la de presidenta del Parlament. Ara bé, una vegada que ha estat elegida pel Parlament de Catalunya, el meu compromís com a membre de la mesa és treballar amb la lleialtat institucional que cal per portar a terme les tasques de la mesa, que són molt importants. Com és que no ha cantat l'himne dels segadors? Bé, perquè jo crec que els himnes s'han de respectar, són símbols oficials que representen a molta gent, però tampoc s'ha d'obligar a cantar un himne. O sigui, s'han de respectar, però tampoc s'han d'imposar. I jo crec que el gest d'aixecar-se és un signe de respecte, però no s'ha d'obligar a cantar... Però obligar, però si és oficial, no? Sí, sí. No, Corominas? Dic, si... Si és oficial i és l'himne de Catalunya i estan al Parlament de Catalunya i vostès són elegits com a diputats catalans... Sí, és... Bueno, però és que jo no entenc que això obligui a cantar un himne. Un himne és una cançó que expressa una sèrie de... Té una lletra que expressa una sèrie de sentiments que es poden compartir o no. Evidentment és un himne oficial, representa a molts catalans, als quals els hi devem respecte, i per això s'ha de respectar, i jo crec que aixecar-se... Vostè no se'l sent seu, l'himne dels segadors? No el representa, vostè? Home, a mi la lletra, sincerament, no m'agrada. Però jo entenc que hi ha molta gent que se sent representada amb aquest himne, i això és el que s'ha de respectar. Perquè, com que sempre estem parlant de respecte institucional, doncs no sé si cantar-lo o no cantar-lo, interpretar l'himne... No sé com... Ara dic des de l'absoluta ignorància, no sé si... No, a veure, jo... S'ha de saber, no s'ha de ser, si forma part de les obligacions del diputat. Si fos al revés i l'himne espanyol tingués lletra, jo crec que no el cantaríem, tampoc, no? Els que no ens el sentim nostre, i, per tant, respectem aquesta posició dels companys de Ciutadans, que, en tot cas... Però no està anamatitzat, diríem, no? És oficial. Sí, sí, i tant, és oficial. Però si jo no estic expressant res en contra de la gent que vulgui cantar l'himne, perquè és un símbol oficial de Catalunya. I, per tant, és que el que és obligatori és respectar aquest símbol oficial. Ara, cantar l'himne, jo penso que no és una obligació ni tampoc és una cosa que sigui molt important, realment, de cara a el que pensa la gent, penso, eh? Tot és simbòlic. Escolti'm, parlant de simbolismes, i ja que els tinc a vostès dos aquí, que segur que en saben més que jo, el ple d'investidura, el dia 9 de novembre, seguint el calendari, és 9 i 10, i aquest primer ple és el que es necessita la majoria absoluta perquè Artur Mas torni a ser president de la Generalitat. Sí, en principi podria començar tant al matí com a la tarda i seguiria el dia següent, es vota, i si no s'aconsegueix la majoria absoluta, doncs al cap de 48 hores des del primer, el dia 11, es convoca el segon, i aquí amb majoria simple n'hi hauria prou. Deixi'm afegir que espero que en tinguem prou. D'on creu que sortiran? Bé, el desig, evidentment, doncs, del 62 més 10. Evidentment, ho estem treballant, i ja se n'ha parlat molt, no? I, per tant, doncs, el que farem és aquests dies que queden, doncs, treballar-ho tan bé com siguem capaços. Vostè imagina, senyor Saavedra, Espejo Saavedra, un escenari d'eleccions immediates, o creu que, finalment, es podrà acabar investint Artur Mas com a president? Bé, jo no ho sé, perquè això és una cosa que depèn només ara mateix de la CUP, que és el partit que ara mateix té la paella pel mànec, com es pot dir. Què creu que hauria de tirar endavant aquesta legislatura? La tan famosa llei electoral catalana, per exemple? Per exemple, el senyor Corominas i jo vam ser membres de la ponència de la legislatura passada. Això seria un avanç molt important des del nostre punt de vista. També hi ha una iniciativa legislativa popular de renda garantida de ciutadania que està pendent de tramitar. N'hi ha temes molt importants des del punt de vista de benestar social i d'economia i d'ocupació, que jo crec que són els temes
crucials que s'han d'emprendre en aquesta legislatura i que s'han d'arreglar. No? Bé, per part nostra, el que volem és que s'iniciï la legislatura, que aquest 27 de setembre serveixi per fer aquesta etapa que ens porti doncs, a l'estat propi i, evidentment, temes com la llei electoral ho ha d'incorporar al nou estat i, per tant, evidentment, no plantegem un estat nou sense una llei electoral pròpia. Ara, amb aquest Parlament actual, pensar que tindrem dos terços, que és el que cal per una llei electoral, és realment complicat. Però, a més, sí que, no sé, amb la distribució, que tot, al final tot és simbòlic i tot són imatges i tot és, i més en aquesta era, no? Que gairebé tot es mou per impactes. La distribució dels escons és aquesta, no? Finalment, la setmana passada teníem amb nosaltres Inés Arrimadas, que estava preocupada també perquè la cap de l'oposició tingués el lloc que li pertoca ben visible. Això serà així, no? Sembla que sí, no? Però és normal en la mesura dir, que... És la fotografia que hem vist avui, si fa o no fa aquesta, no? Sí, vam fer una sèrie de trobades amb tots els grups parlamentaris i al final ens vam entendre per aquesta primera sessió, però que té segurament doncs, moltes possibilitats de ser ja doncs, una disposició molt semblant. Evidentment, el fet de que després es formi govern també pot acabar doncs, canviant alguns escons per a les persones que s'incorporin al govern, però aquesta distribució d'avui doncs, és bastant semblant al que serà. José María. Sí, nosaltres el que demanàvem era que la cap de l'oposició doncs, ocupés l'escó que tradicionalment des de la primera legislatura, des de la restauració del Parlament tras la dictadura, doncs, ocupés el mateix lloc que han ocupat la resta de caps de l'oposició, no? Perquè la proposta inicial que feia el grup parlamentari Junts pel Sí doncs, relegava a l'oposició a les bancades superiors del Parlament i això doncs, també té un valor simbòlic molt important perquè està restant la visibilitat i la institucionalitat que correspon al cap de l'oposició en una democràcia. Dèiem tota la feina que s'haurà de començar a fer. S'havia dit que hi hauria un ple en el qual es faria una declaració solemne, institucional, dient una mica en línia el que em sembla que ha vingut a dibuixar avui la presidenta Forcadell, de que aquesta és com diguem, una legislatura constituent. Això es pot fer com a declaració o necessita d'una llei, donat que no tots els grups pensen el mateix? Bé, hi ha un precedent que, de fet, ens el van portar al Constitucional també, a l'altra legislatura, i es va iniciar la legislatura amb una declaració, i aquesta és la intenció que tenim, també per marcar d'alguna manera doncs, quin és l'horitzó que ens hem marcat de cara a aquests propers mesos. I crec que és important, perquè és una legislatura, sobretot, amb un contingut polític molt clar, que s'ha fet evident avui amb els dos discursos, tant del president de la Mesa d'Edat com de la Carme, la presidenta, i, per tant, és important que ens posem d'acord també en aquest primer acord de tirar endavant una declaració inicial que ja marqui la legislatura. I això seria abans d'aquesta sessió? Bé, ho estem parlant aquestes hores, aquests dies, i esperem doncs, que ens posem d'acord de seguida també, que per tant doncs, allò que vam dir a la ciutadania el 27 de setembre doncs, ho podem tirar endavant. Serà una legislatura també de xoc de legitimitats, senyor Espejo Saavedra? No, legitimitats tenim tots els que estem al Parlament perquè hem estat elegits pels ciutadans de Catalunya. Ara, el que s'ha de tenir, a part de legitimitat, és legitimació per fer coses dintre de les competències que té cada òrgan en una democràcia. No? La declaració que pretén fer doncs, Junts pel Sí, juntament, se suposa amb la CUP, doncs clar, és una declaració que en principi sembla com una desconnexió del marc institucional i de l'ordenament jurídic espanyol. Això, bé, la llei electoral, estava dient el senyor Corominas, que s'ha d'aprovar amb dos terços del Parlament i aquesta qüestió, que és cabdal i crucial, doncs pretenen aprovar-la només amb una majoria absoluta, és la meitat dels vots més uns. Això és una mica... Bé, el fet de que per fer una declaració ja tinguem problemes ja ens porta a situar-nos on som, no? I, evidentment, no sé si hi haurà xoc de legitimitats o no, però nosaltres tenim molt clar que hem de tirar endavant, que hem de fer aquesta etapa que és necessària per arribar a l'estat propi, i, per tant, el fet de que comencem amb una declaració que doni ja doncs, forma a aquesta nova etapa crec que és crucial, i, evidentment, doncs, si no la volen portar al Constitucional, doncs ja hi estem acostumats, hi anirem, i veurem
que ens diu el Constitucional, però nosaltres seguirem fent via. Bé, una mica sentint el president Rajoy, o recordant el que ha dit el president Rajoy avui, en fi, dic, potser sí que realment s'acosten uns temps o uns mesos en què contínuament veurem que el que faci el Parlament de Catalunya doncs, tingui el seu contrast des dels òrgans de l'Estat, no? En el sentit de tenir a punt... Sí. Això no és novetat, això fa anys que és així, però nosaltres decebríem molt a tota la gent que ens ha votat si no complíssim allò que vam dir. I, per tant, farem el possible perquè jurídicament sigui el més sòlid possible aquest camí, perquè, evidentment, doncs, el que volem és que surti bé, però no ens aturarem amb aquest anhel que ha estat reflexat a les urnes. I si Ciutadans arriba... I que ja que tinc a vostè, encara que sigui vicepresident segon de la cambra, però aprofitant la seva adscripció política, si Ciutadans arriba a la Moncloa, faria passes per, en fi, per mirar de reordenar aquesta discussió, aquest xoc, aquest atzucac legal? Bé, el compliment de la llei doncs, no és la solució exclusivament, és el pressupost bàsic, però s'ha d'anar més enllà, s'ha de tenir un projecte, s'han d'oferir solucions. Si Ciutadans arriba a la Moncloa, evidentment, què farà complir la llei? Però, primer de tot, i més important que complir la llei, és oferir una solució, seure amb tothom, dialogar, i posar de manifest que el més important és solucionar els problemes dels catalans. I els problemes dels catalans no se solucionen amb la independència, sinó fent una Espanya millor. Estarem atents al 7 de novembre, no?, que presenten aquesta reforma de la Constitució, la idea que té Ciutadans de la reforma de la Constitució. Efectivament. Per fer l'encaix, doncs estarem pendents d'això, i no només d'això, lògicament, sinó d'actualitat que generi el Parlament. Moltes gràcies i que tinguin bona feina aquesta 11a legislatura, els dos vicepresidents del Parlament. Moltes gràcies a tots dos. Gràcies, Lluís Maria Corominas i José María Espejo Saavedra. Gràcies per les seves valoracions.